El 33è torneig BBVA de bàsquet Gran Premi Diputació de Barcelona va començar aquest any molt aviat, el 4 d'agost. Un any més, el torneig acollia 4 equips de la Lliga Universitària NCAA de primera divisió, les universitats de Tennessee, Arizona, Utah i Butler, que varen disputar un total de 6 partits entre el 4 i el 10 d'agost a Sant Julià Vilatorta. Els rivals varen ser 2 equips francesos, el Toulouse i el Dax Gamarde, i el combinat Sant Julià All-Stars. Com és ja tradició, varen gaudir d'aquests 6 partits gratuïts, amb portes obertes per a tothom i amb un bàsquet d'allò més espectacular per fer caliu cara al torneig. Un altre clàssic al nostre torneig són els trofeus en categoria cadet i júnior masculí preferent. Seguint amb el format d'anys anteriors, el 22è trofeu cadet Alberto Val es va jugar el dimecres i el 4 trofeu júnior Dida Guerrero el dijous, amb semifinals pel matí i partits pel tercer i quart lloc i la final a la tarda. A tots 2 trofeus hi van participar el Divina Seguro Joventut, el Sant Josep de Badalona, el Club Bàsquet i Unió Manresana i l'Almeda Hospitalet. El trofeu cadet el va guanyar el Joventut i el júnior l'Almeda Hospitalet. I arribat ja a l'activitat principal, a la disputa del 33è torneig BBVA de bàsquet Gran Premi Diputació de Barcelona, varen ser 205 els equips que, repartits en 22 categories, varen disputar 400 partits en 30 pistes simultànies. Una de les principals novetats d'aquesta edició va ser disposar de 3 pistes més a l'aire lliure darrere del pavelló de Sant Julià pels partits de minibàsquet i premini. I a la categoria sènior masculí federat A, el campió va ser l'Aracena AC Collblanc, que va guanyar l'Europrobàsquet Prime, i en categoria sènior femení federada A, l'Aquagam Club Bàsquet Lleida es va imposar al Club Bàsquet Femení Osona. Sense cap mena de dubte, i des de fa ja 20 anys, els partits de pretemporada ACB són la cirereta del pastís del nostre torneig. En aquesta edició varen ser 3 partits ACB, un divendres, un dissabte i un diumenge, els que va incloure el 33è torneig BBVA. I vàrem començar molt forts, ja que el partit de divendres entre el Divina Seguro Joventut i el Morabanc Andorra va ser, per primera vegada al nostre torneig, un partit oficial, tota una semifinal de la Lliga Catalana ACB que va guanyar el Morabanc Andorra per 80-68. Després d'aquest partit es va jugar un Club Bàsquet Vic, Club Bàsquet Mataró, de Lliga Catalana EVA, que va guanyar l'equip osonenc. L'UCAM Múrcia va ser l'equip ACB de fora de Catalunya convidat a aquesta edició. Va jugar 2 partits. El dissabte va guanyar l'ICL Manresa per 90-72 i el diumenge es va enfrontar al Divina Seguro Joventut amb victòria dels badalonins per 87-79. D'entre les moltes activitats de caire social del 33è torneig BBVA, vàrem donar entrada gratuïta als 3 partits ACB a tothom que portés un mínim de 3 quilos d'aliments, que es varen donar al Rebost Solidari d'Osona, que forma Càritas, Banc dels Aliments i Creu Roja. Seguint amb el bàsquet d'alt nivell, el 33è torneig BBVA va acollir un any més la Supercopa de la Federació Catalana d'Esports per persones amb discapacitat física. Sant Julià va tornar a vibrar amb el bàsquet en cadira de rodes, en un partit en el que l'Unes Futbol Club Barcelona es va imposar al CEM l'Hospitalet. Abans del partit, els monitors de la federació varen oferir una demostració de com es juga i quines són les regles del bàsquet en cadira de rodes. Una de les novetats del 33è torneig BBVA ha estat disposar de l'acte digital. Tant jugadors com públic assistent podien consultar en temps real els resultats de tots els partits.
En col·laboració amb l'empresa Ambient 23 hem pogut disposar d'aquesta eina que esperem que estigui a les properes edicions del torneig. Com tots sabeu, participar al torneig BBVA és molt més que jugar 4, 5 o 6 partits de pretemporada. És també conviure amb altres equips i contribuir a l'excel·lent ambient que es crea a Sant Julià participant en tot un seguit d'activitats paral·leles, tant de bàsquet com de lleure. D'entre les de bàsquet, el clínic d'entrenadors que coorganitzem amb l'Associació Catalana d'Entrenadors de Basquetbol arribava a la seva 23a edició. I ho va fer de la millor forma possible, amb un clínic a càrrec d'en Pedro Martínez, que hi participava per segona ocasió, però en aquest cas com a actual campió de la Lliga ACB amb el València Bàsquet. D'espectacle, al torneig BBVA n'hi ha molt i en diferents moments. Però, sens dubte, el moment més espectacular i també el més esperat per participants i públic és l'All-Stars, el dissabte a la nit, amb les finals de triples i desmatxades. Aquest any, el campió dels triples va ser en Marc Algà, del Club Bàsquet Cerdanyola, i el sotscampió, l'Aleix Pujades, del Club Bàsquet Roser. I a les esmatxades, un any més, show, bàsquet en estat pur, a càrrec dels amics de l'Acadèmia Europro Bàsquet, sent el campió en Marky Smith d'aquest club i el sotscampió, un molt brillant sotscampió, en Guillem Sabater. I pel que fa a les activitats de lleure, els participants es varen poder refrescar entre partit i partit a les piscines municipals de Sant Julià. I tant participants com el públic varen disposar de forma gratuïta de 2 carrilets que enllaçaven les diferents pistes de joc a Sant Julià. També varen poder gaudir d'una experiència en el globus aerostàtic captiu de viatges alemany. Els més petits varen tenir els inflables de la Diputació de Barcelona al recinte Village. Tothom, en cas de sobrecàrrega, contractura o simplement per relaxar-se, va poder fer-se un massatge a càrrec de Zenit Salut. Un any més, vàrem començar el diumenge esmorzant xocolata amb coca i als vespres, els joves i els no tan joves varen cantar al karaoke. L'Associació Bàsquet Sant Julià de Vilatorta, organitzadora del 33è torneig BBVA de bàsquet Gran Premi Diputació de Barcelona, vol agrair-vos a tots, als jugadors i entrenadors, al públic, a l'Ajuntament de Sant Julià de Vilatorta i a la resta d'ajuntaments que són seus del torneig, a la Diputació de Barcelona, a la Federació Catalana de Bàsquet, Fundació del Bàsquet Català i Associació Catalana d'Entrenadors de Basquetbol, a la Federació Catalana d'Esports per Persones amb Discapacitat Física i a BBVA i a la resta d'espònsors. A tots vosaltres, la vostra confiança, la vostra participació i el vostre suport. Sou tots vosaltres els que realment feu possible el torneig. Per tant, felicitats a tots vosaltres per aquesta excel·lent edició del Trofeu BBVA. I us emplacem a tots a tornar l'any vinent en el 34è torneig BBVA de bàsquet Gran Premi Diputació de Barcelona. Ajudeu-nos a donar a conèixer el torneig a la resta d'equips del vostre club. Seguirem en contacte a través del nostre web i de les nostres xarxes. Molt bona temporada a tots!